nosaltres aquí volem commemorar el Dia de la Dansa i, bueno, ensenyant el que fem durant les classes. I farem, bueno, balls de clàssic, de modern, contemporani, dansa creativa. Ha estat molt xul, la veritat. Esperaven que fes mal temps, però ha estat un temps que ha estat molt bé. Una mica de sol, però bueno, ha estat guai, ha estat molt bé. Sí, és un dia que els alumnes ho passen molt bé perquè si ballen és per acabar en un escenari i és una oportunitat que tenen. La salsa es algo que lo recomendamos a todos porque es algo mágico. Un poquito de alegría al cuerpo y al alma también, que falta nos hace con estos momentos de crisis y tal. Yo no porto ni un año, porto con dos meses. I m'ho passo molt bé. Jo també. I a la guitarrina, su padre le va a comprar un pique para feria, un pasto felina. T'ha d'agradar ballar. I además es important. Jo tinc 65 anys. S'ha de ballar. T'has de moure.